A veure, jo em dic Elisabet Bermejo i estic a la Comissió d'Educació de l'Assemblea de Sant Martí i la Verneda, que bé, som un grup que hem intentat mantenir-nos vinculats amb les lluites que ha portat a terme la comunitat educativa i portar-les a nivell del barri. Aleshores hem creat una hem potenciat la coordinadora d'AMPAs i hem creat una coordinadora de centres educatius on hi estan posats mestres de primària, d'escoles bressol, de secundària, del barri. A veure, jo he participat a l'assemblea groga última que va haver-hi i amb els meus companys es va decidir que una de les coses que havíem de fer era radicalitzar una mica les mobilitzacions que s'estaven duent a terme de cara a final de curs, que es visibilitzés el problema dels interins i substituts, que és un... Bueno, ens han retallat salari, retallat horaris i retallat plantilla a base de... De fet, hi ha un ERO en educació, que és una... fer fora a 3.000 persones, interins i substituts, que no tindran feina directament l'any que ve. Aleshores, nosaltres això ho volíem denunciar públicament i per això hem vingut a la conselleria, que l'acció ha consistit en una acció de propaganda, bueno, de difusió de la concentració d'avui i de dir-li a la consellera, que no ens ha atès ella personalment, ens ha atès el director d'ensenyament, que nosaltres volíem una inversió en educació, que no volíem que els diners, que la política de dretes de destinar els diners als bancs no era per sortir, per treure'ns de la crisi, i que el que ens trauria de la crisi és una inversió clara en educació. Catalunya està per sota de nivells europeus o nivells de països similars d'inversió en el PIB. Nosaltres li demanem un 6%, que no retalli les plantilles i que volem cobrar el salari, que ja està pressupostat, no sé per què no l'hem de cobrar, del mes de juliol, d'una sèrie de persones que per decretazo, sense passar per cap sindicat, han dit, venga, ja està, estos ja no les pagamos julio. Bueno, doncs pensem que aquesta no és una manera de fer les coses i hem vingut a fer una acció de protesta. Jo penso que és interessant que els interins i substituts que rebran, que l'any que ve no tindrem feina i que hem rebut la màxima clatellada, també per condicions laborals, perquè, per exemple, no, només cobrarem l'any que ve les hores d'atenció directa a l'alumnat. No cobrarem les hores de coordinació, no cobrarem les hores de tutoria, no cobrarem les hores de pati. Bueno, només l'atenció directa, que vol dir la classe pelada, vull dir, punto, esto es lo que voy a cobrar. Bueno, això és una de les mesures. L'altra mesura, que és absurda, és de no cobrir les substitucions si no passen 10 dies, que això són 2 setmanes. Els alumnes, per exemple, en el meu cas, de cicles formatius de grau superior, aquest any per primer cop pagaran 600 euros de matrícula, aproximadament, i serà l'any que pitjor qualitat d'educació rebran. Vull dir, és una cosa absurda. Els fan pagar i copagar, perquè, bueno, o repagar, perquè ja paguen amb els impostos, i a part, la pitjor qualitat dels últims anys. Vull dir, no sé, és que és absurd. I això li hem vingut a dir a la consellera. Jo penso que la idea que tenim des de l'Assemblea Groga i des de les assemblees dels barris és de organitzar i mobilitzar els interins i substituts que l'any que ve no tindran feina. Dividir-nos per zones, Barcelona, fer-nos càrrec, tu d'este, i irla a liar. A liar a Casa de la Rigau, quan vaya a inaugurar un col·legio, quan vaya, saps? O sigui, que la Rigau ve aquí a inaugurar no sé què. Pues anem a tocar-li el pobret. Una mica seguint el model que han seguit les escoles bressol, d'explicar a les famílies ben què consisteixen les retallades, que les famílies recolzin la vaga, que jo penso que és una cosa necessària, ja ho discutirem en l'assemblea, però penso que és una cosa necessària, no la vaga d'un dia, la vaga de tipus País Valencià o tipus, no sé, 3 dies, 7 dies, però no una vaga així, una vaga preparada, una vaga d'anar als centres de treball, a fer piquets, a denunciar la situació als mitjans de comunicació, com sigui. Clar, quan als sindicats els parles de vaga, ui, apreten a córrer, i fiu, fan unes fintes que no veus. Bueno, és el que tenim, ho hem de treballar. Jo penso que el dia 20, bueno, avui, aquí, hi ha una primer intent de coordinar els interins i substituts, tot i que això és una convocatòria de tothom, però hi haurà un primer intent de veure què passa i quin són el clima, com es respira, perquè jo pensava que hi hauria més gent. Bueno, fem una crida perquè el dia 20 el Jaume Balmes vingui la màxima gent possible i per intentar organitzar-nos de cara al curs que ve, fer mobilitzacions, que el curs no comenci amb normalitat, que és el que es va dir a l'última assemblea, que el curs no havia de començar amb normalitat.